Molt bona tarda, amics, senyores i senyors, benvinguts a aquesta primera tarda de teatre d'aquesta temporada, que és la primera obra post-pandèmia. Encara que la pandèmia encara continua, però nosaltres és la primera obra de teatre que estrenem avui, després del confinament en què hem patit. Desitgem que s'ho passeu molt bé, que disfruteu amb aquesta tarda d'amor tan necessària avui dia com és l'amor. Recordarem amors passats, però no em toca a mi explicar-ho, sinó als protagonistes. Aquesta tarda, Tardes d'amor, està interpretada per la Viviana de Salvador, ben coneguda d'aquí, de casa nostra, a l'Ateneu, i per Miquel Fernández. En tots vosaltres, amb la Viviana Salvador i Miquel Fernández, teatre Cartes d'amor. Moltes gràcies. Estimat avi, gràcies pel teu regal d'aniversari. Tinc una pila de llibres d'os, però no tenia la princesa perduda d'os. Com és que m'has regalat aquest? Aquest nanet, Melissa. Contesto la teva carta sobre el llibre. Quan vas arribar a segon amb aquella vida tan intimada, semblaves la princesa perduda. No crec el que em dius. Em sembla que va ser la meva mare qui li va dir a la teva quin n'havies de comprar. Saps que m'agraden més els dibuixos que les paraules. Ja n'hi ha prou de cartes. Vols ser la meva parella el dia Sant Valentí? Ah! Has estat tu qui ha enviat una nota que deia vols ser la meva parella el dia de Sant Valentí? Sí, he estat jo. Llavors ho seré. A menys que hagi de besar-te. Quan faci més calor, podré anar a casa teva i nedar a la piscina? No, no podrà. La senyoreta Hawthorne, la meva nova dida, pensa que em podries encomanar la paràlisi infantil. M'ajudaràs a baixar les escales i a recollir la llet i les galetes a l'hora del pat? Ho faré, si no em tornes a demanar que em casi amb tu. No escriuré notes personals a classe. No escriuré notes personals a classe. No escriuré... Bon Nadal i feliç any nou. T'estima, Andy i l'any. Saps, aquesta felicitació l'he feta jo mateixa. No és Santa Claus. És un cangur saltant dins un got de garonzada. T'agrada? M'agrada. Melis. La mare diu que m'he disculpat per l'estim. Et demano perdó. Per espiar de mal a totis el vestuari de les noies mentre posaves el banyador. Diu-li al senyor Tagat avui que també li demano perdó a ella. Aquí també un dibuix que he fet de tu i jo i sense banyador. Endivina qui ets tu. No l'ensenyis a ningú. Mira, aquí tens un dibuix al senyor Tagat avui sense banyador. No saps dibuixar gaire, oi? Gràcies per enviar-me aquest cactus ficat en un moret. Des que soc a l'hospital he rebut un munt de regals i he d'escriure notes d'agraïment per cadascun d'ells. Aquest lloc és odiós. Des que m'han fet les glàndules em fa molt de mal al coll. Em dones muntanyes de gelat. Però també em prenen la temperatura pel darrere.
Bon Nadal i feliç any nou! Per què et canviem de col·legi aquest any? Bon Nadal! Creu que he d'anar a un de les nubes. Em vas fer prometre que t'enviaria una postal. Aquí la tens. No saps que el darrer de les postals s'ha d'escriure coses? Per exemple, aquí tens algunes preguntes per ajudar-te a pensar en coses per mi. Per exemple, t'agrada el lloc serenar? És divertit visitar la teva àvia? És veritat que els teus pares es divorcien? Vols anar per la part del fons del llac? Vols anar per la part que està per la part que es troba encerclada en cordes? No hi ha cap de la meva edat? Vull dir, nois, si us plau, contesta les preguntes. No. No. Sí. Sí. No. Estimada Feliç, em recordes? Em recordes de l'Andilà? M'ha enviat un campament, o sigui que tot ho està només amb nois. Ara és l'hora del descans, de manera que hem d'escriure a casa. Però com que això ja ho he fet, escriu que tu. A nosaltres tenim un indi de debò que s'anomena Corona de Ferro. Es porta a fer passejades per la natura i ens ensenya 6 plantes noves cada dia. Això està bo. Malgrat que ja hagi obligat parlar-nos dels últims. He guanyat la competició de versada d'Espanya, per la qual cosa m'ha donat 2 estrelles i mitja de l'or. Si aconsegueixo que hi hagi més de 50 estrelles d'or al dia dels pares, em donaran el primer premi, que és el que el pare espera de mi. El taller ha fet una argolla per posar tovallons que ha begut 4 estrelles i que serà per la meva mare o per tu. Espero que contestis per quan al matí arriba el correu. Per quan al matí arriba el correu. Aquí no hi ha tot, no? Oh, i seria xulo arribar a anar a recollir la carta com una noia. Ai, ajuda! Ai, ostres, no puc escriure cartes! M'hi puc passar hores, només per escriure estimar Andy. Escric al meu pare perquè l'enyori molt, però escriure un nom. Mira, en lloc d'això t'envio el dibuix que he fet del nostre gat. No t'encanta l'expressió que té? No m'ha sortit gaire bé, però és la tercera vegada que el faig. He dibuixat aquestes línies movent-se al voltant de la cua perquè de vegades funciona com si fos una cosa completament independent. M'encanta aquesta cua. Hi ha una part de mi que se li assembla. Oh, i aquí tens una mala notícia. La mare s'ha tornat a casar amb un home que es diu Hooper McFett. Ajuda'm. Ai, treu-me fora d'aquí. M'agrada el gat. És el mateix que aquell dia jugava a casa teva, jugant a casa teva, el vas llençar a la piscina? No, aquest és un gat completament diferent. Aquesta targeta de Halloween es compraria que no pot espantar ningú. Però en realitat escric per parlar-te del ball de l'escola. Els pares diuen que aquest any he d'anar-hi, però no entenc per què ho hauria de fer. No m'explico per primer. Per què primer ens separen de les noies i ara ens diuen que hem d'anar amb elles? Aniràs al ball? Com que escriu que no t'agrada gent d'escriure, digue'm tan sols sí o no. Sí. Estimada senyora Marfil, vull disculpar-me com vaig comportar-me ahir al vespre al seu cotxe. Quan tornàvem al ball de l'escola, Charlie i jo vam fer el barret i suposo que no m'han passat. Em sap greu haver-me arramblat amb l'Elisa durant el revolt i haver-li estripat el vestit. El pare m'ha dit que devia la factura i pagar-la dels meus estalvis. Estimat Andy, la mare m'ha dut la teva carta al llac Plàcid. Ella la troba molt maca, eh? Però jo penso que és una bocada. Em sembla que ha estat el teu pare qui te l'ha fet escriure. Tu i jo sabem que la baralla al cotxe en realitat va ser culpa del Charlie. I Charlie, gràcies a Déu, mai no demanaria perdó. De fet, és per això que m'agrada. Pel que fa a tu, Andy, és que sempre has de fer el que els teus pares volen?
Fins i tot al bany de l'escola no vas deixar ni un sol moment de comportar-te correctament. A vegades ets una víctima dels teus pares. És per això que vaig escollir el Charlie per ballar la rumba. Almenys ell fa el ximple de davantant. Tu veuràs un dibuix que he fet un os ballant amb una cadena al coll. De vegades aquest ets tu, Andy, ho prometo. Sí que pot semblar una baixada, però de bo que m'agrada escriure. M'agrada escriure redaccions a la classe de llibre. M'agrada escriure cartes i m'agrada escriure de tu. Volia escriure aquesta carta a la teva mare perquè sabia que la veuries, que seria com parlar amb tu, quan tu n'hi fossis, sense que em pogués interrompre. És una indirecta. El pare diu que tothom hauria d'escriure totes les cartes que pugui, perquè és un art moribund. Diu que les cartes són la manera de mostrar a una altra persona les teves millors qualitats. Jo penso el mateix, també. Em sembla que parles massa com el teu pare. Però no penso posar-me a discutir per correu i, de tota manera, esquiar també està molt bé. Desitjo que recuperis aviat. Em sap molt de greu que t'hagis tancat una cama. La mare diu que m'ha trencat expressament perquè sóc una persona autodestructiva. I vaig baixar la muntanya de la cara blanca sense demanar ni permís. Ai, tot el que sé és que en lloc de la cama m'hauria estimat més trencar-me el braç. I així tindria una bona excusa per no escriure cartes. T'adjunto un dibuix que he fet de l'orinal. No te n'enriguis, eh? No t'encanta la forma que té? Andrew Ladd té el plaer d'acceptar l'amable invitació del senyor Ferguson Brown al sopar en honor de la seva neta Melissa Garden abans del bany benèfic. T'escric aquesta carta perquè tinc por de posar-me a plorar si et truco per telèfon. Andy, realment estic furiosa amb tu. No saps que quan et conviden a un sopar abans d'un bany se suposa que has de ballar amb la persona que t'ha convidat dues vegades com a mínim? No em refereixo que ho haguessis de fer amb la meva àvia, esclar. És per això que es donen aquests sopars, per poder ballar. Et vaig veure ballar amb Ginny Waters, però no vas ballar amb mi ni un sol cop, Andy. Penso que va ser molt groller per part teva escapolir-te i esfumar-te de la manera que ho vas fer. Com penses arribar a res a la vida si ets tan groller amb les dones? Una merda per tu, Andy, i que els diumenges sigui d'on. Si no vaig ballar amb tu, va ser perquè tenia una sequina estirament langonal. Si no saps de què parlo, a mi no. T'ho volia dir en persona quan em feia vergonya. La vaig fer mentre jugava a hockey la setmana passada. I l'única raó per la qual vaig ballar amb la Ginger Clauda és perquè ella fa els passos petits, petitons. Però com que tu sempre em fas aquests giravolts enormes, em faries trobar un greu problema. Ho vaig trobar primer amb la teva mare a casa i em feia un mal del dimoni. És per això que vaig ballar amb tu. Ara em poso cataplasmes i és possible que la setmana entrant pugui ballar la festa dels juniors. No em crec aquesta història del hockey. Em sembla que va ser la Ginny Waters qui et devia estirar l'angonal. I la propera vegada que no ballis amb mi seré jo qui te l'estiraré. Evidentment no saps el que és l'angonal. Evidentment no saps el que és un acudit. Bon Nadal i feliç any nou! Saps què? Estic anant al psiquiatre. La mare diu que em farà veure el món millor. No li diguis a ningú, Se suposa que és un gran secret. Bon Nadal i feliç any nou. Tinc una pregunta i espero que em contestin per correu, perquè de vegades quan truques la mare escolta el telèfon i quan és ella és el meu germà que hi ho fa. Aquí va la pregunta. Parla de sexe amb el psiquiatre? Em passo tota l'estona parlant de sexe. És terriblement car, però em sembla que s'ho val. Si jo anés a un psiquiatre, parlaria de tu. De debò, ho faria. Penso en tu molt sovint. De vegades em sembla que tan sols t'agrado perquè sóc més rica que tu. De debò, que tinc aquesta sensació, de vegades. Em sembla que t'agrada la piscina, l'ascensor de casa a l'àvia i el Simpson amb el seu uniforme de majordom quan porta el ginger ale i els pastissos a la safata de plata. Em sembla que t'agrada tot aquest rotllo molt més que jo.
Tot el que sé és que la mare no deixa de dir que ets un bon partit. Diu que si em caso amb tu, mai més m'hauré de preocupar de res més de tota la meva vida. Però jo penso que tot just m'atraus físicament. És per això que m'agrada tant anar amb tu a l'ascensor a casa del teu avi un dia. T'agradaria tornar a fer-ho? Ajuda! Ai, treu-me fora d'aquí! M'han ficat en un convent! És la fi del món. Em fan anar amb aquestes estúpides bruses de guàrdia marina, aprendre actitud al gimnàs i parlar francès en veu alta. Et moi, mon chevalier! Déu meu, això és horrorós! Totes les noies fan xisclets i esgarrits i les pots sentir com vomiten els lavabos després de sopar. Tan sols podem anar a Hartford un dia a la setmana si trobem carabina i tan sols fan dos balls a l'any amb nois. I si et pesquen bevent, ni que sigui cervesa, flas! El primer tren i cap a casa. Però qual cosa encara és pitjor. Em pots venir a veure un diumenge a la tarda? Podem invitar nois a prendre el te de 4 a 6. Hi ha totes aquelles mussaranyes assegudes per allà vigilant-te, però si fa bo, podem passejar amunt i avall de la galeria abans de que hagi de tornar a entrar a les pregàries del vespre. La meva companya d'habitació és una gràcia i consentida bruixa cubana que té 9 parells de sabates i que no fa altra cosa que jeure's al llit i escoltar la comèdia musical La Vall de l'Arc de Sant Martí. Què passa, Llucamunt? I aquí li pot importar una merda el que pugui passar allà. És aquí on tot és un desastre. Els parets d'aquesta cel·la són de color verd vomitera i no pots penjar-hi res més que banderins del col·legi i fotos de l'estúpida família. Quina família? Se suposa que m'he de seure a mirar una foto del Hooper McPhail? I vine a salvar-me, Andy. O si més no escriu. Ai, tan sols per sentir la veu d'un noi, encara que sigui per carta. Aquí tens la carta. A mi també m'han canviat d'escola. Decisió d'última hora. La teva mare li va dir, la meva, que era la millor per mi. Que jo era un diamant en brut. T'escriuré tan punt, no em trobi més tranquil. Estimat diamant, tu també? Ah, estic perduda. Per què primer ens volíem veure plegats i ara ens separen? Em sembla que som educats per una colla de desgraciats tocats del bolet. No ens queda cap altre remei que escriure cartes, cosa que ho diu. Però no els deixis que et dumbi estiquin, Andy. M'agrada la part salvatge que tenim. De vegades penso que hauries de ser, no sé, més esmalotat. T'estimo, jo. Em sap molt de greu haver trigat tant a contestar-te, però és que no disposo de gaire temps lliures. Tinc un munt d'obligacions. He d'escriure als pares un cop a la setmana i 3 dels meus 4 avis una vegada al mes. I per separat. I a Mini, la nostra cuinera, que m'ha enviat una caixa de caramels. A més de tots els treballs d'escola, que inclou una redacció a la setmana per la classe de llengua, l'altra per la història, l'àvia m'ha regalat una Parker 51 i paper de cartes amb el meu nom imprès com a regal d'acomiadament. Però de tot i així és massa el que descriure. La darrera setmana vaig estar tan ocupat que em va ser impossible enviar la carta a casa. I el pare em va posar una conferència a l'escola per demanar si passava res. Vaig tenir que anar a veure el rector i aguantar la bronca i dir-li que no trobava malament ni res. Que tan sols havia tingut molta feina, o sigui que em va tocar escriure una carta de 3 pàgines a casa per compensar la setmana que no havia fet. És per això que no he pogut escriure fins ara. Uala! L'escola va força bé. A la llengua tot just he acabat el paradís perdut de Milton. A la història hem estudiat les causes i els resultats de la guerra dels 30 anys. Mira, la meva opinió és que la vau causar uns catòlics. En llatí estem traduint els escrits del Cicero contra Catalina. Quant de temps Catalina usarà de la nostra paciència? Quan torni a casa li diré al meu germanet a veure si funciona. El francès el senyor Thatcher ens farà seure i escoltar com es llegeix en veu alta els personatges d'Andròmaca de Jean Racine. Se suposa que és una obra mestra, però aquesta classe ve just després de l'entrenament de rugby. De manera que fa una mica difícil no dormir-se. A regió hem de comparar i contestar els 4 evangelis.
És difícil de creure, eh, que tots quatre parlin del mateix paio? A vegades hem de treure la ment de dos icones. De vegades faig crèpits, sigui jo, i tu et sorprenguis del sud. Les meves notes són prou altes. Semanalment penso en les mitjanes de l'estiu. La setmana passada vaig aconseguir un 91,7 de mitjana. No està gens malament, eh? La meva va poder escriure una carta aconsellant-me que no fos la primera classe, perquè tan sols els jueus són els primers. Jo vaig escriure per dir-li que no era el primer, però que si no ho fos, no passaria res, ja que no n'hi ha de jueus. Tenim alguns catòlics, però de fet no són gaire intel·ligents. Em sembla que no es pot ser catòlic intel·ligent a l'hora. M'han escollit per formar part del Consell Escolar i estic lluitant per aconseguir tres coses. Primer, crec que hauríem de celebrar partits fora de l'escola en lloc de fer-ho com un sessor i vetro. Em sembla que seria millor contra jugar contra Exeter que contra nosaltres mateixos. Segon, crec que s'hauria d'haver més d'un bany a l'any. Crec que la companyia femenina pot resultar ocasionalment molt saludable. Fins i tot pel futur. I el tercer, crec que hauríem d'anar a la capella tan sols diumenges. Crec que és important pregar per un noi, millor i tal. Però si ho has de fer cada dia potser resulta molt avorrit. I si tu mateix t'avorreixis, imagina't com se deu avorrir a Déu. Jugo de defensa esquerra al tercer equip i jugaré a poc, és clar, aquest hivern. I penso que hauré de participar a les regates aquesta primavera, ja que sóc un desastre en marxa. Ara vull recordar els darrers 5 versos del Paradís perdut. Espera, torno de seguida. I això, no resulta gens difícil, ja que em fa pensar en tu i jo lluny de casa, te'ls escriuré per tu. Ploraré una mica com és natural, però aviat s'hi suraran les llàgrimes. El món era davant seu on escollir, el lloc per descansar i la providència la seva guia. Agafats de la mà, amb passes errants i lentes, a través de la guia, resseguiren el seu camí solitari. Aquest temps, els he escrit sense mirar el llibre. I són correctes, perquè els he comprovat paraula per paraula. No està així malament, oi? De fet, sona molt bé si el recites al bany, com no hi hagi ningú la dutxa fent de ventre. T'estima? Anna. Gràcies per la teva carta, que era una miqueta massa llarga. Suposo que tens unes coses interessants per explicar-li, però algunes d'elles no són tan terriblement interessants per mi. M'agradaria més que parlessis dels teus sentiments. Per exemple, aquí tens els meus sentiments. Aquest lloc fa pudor. No puc tornar a casa perquè el Hooper McPhail fa pudor. I no he sentit parlar de cap altra escola que no faci pudor. La qual cosa vol dir que la vida en general fa pudor. Aquests són els meus sentiments d'aquesta setmana. Escriu aviat. T'estimo? Jo. Un sentiment que tinc sovint és que no el porti, el meu gos. Recordes bé? Aquell cop d'arnet que es va pixar al rebador aquella vegada que tot tornant de la festa del patinatge et vas posar a tocar-lo. Els professors d'aquí tenen gossos i quan els toco encara no el porti molt més. Sovint ho dic. He fet una relació amb aquell fet de llengua que es diu en recordarà. Em van posar 96. És sobre si es recordarà tant de mi com jo d'ell. Tinc una foto seva a l'escriptori al costat dels meus pares. Escolta, podria tenir una foto teva també? Aquí tens una foto meva que em van fer a l'estació d'autobús a la Hartford. Estava a punt de fugar-me quan vaig decidir que no. És l'única que tindràs fins que em treguin els ferros de les dents per les vacances de Nadal. Ai, no et fixis en el pentinat, me l'he canviat. Escolta, coneixes un noi que es diu Spencer Willis? Aquí hi ha una noia que es diu Annie Abbott, que el va conèixer l'estiu passat a Edgartown i que pensa que és molt maco. Li voldries demanar què pensa d'ella? Spencer Willis diu que Annie Abbott és un infòmer en potència.
Em sap greu haver-te de dir-ho així, però és el que m'ha dit. Anna diu que li diguis a l'Spencer que és un estúpid total. Digue-li que ella mateixa volia escriure-li per dir-li, però que té por de posar-se a vomitar damunt de la carta. Et deixarà sortir el dia d'això de Gràcia? A nosaltres no, per culpa de la guerra. A nosaltres sí, però jo no sortiré. M'han castigat per formar un collós Chester al darrere del taller d'art. De manera que m'hauré de quedar aquí i menjar el gall d'indi ressec amb les cubanes i les californianes. No passa res. Se suposava que m'havia de trobar amb la meva mare a Nova York, però resulta que finalment ho haurà pogut ser perquè se n'ha hagut d'anar a Reno per divorciar-se del Hopper Maffei. Iupi! Ai! Era un estúpid i un brètol. I si vols saber, solia venir a molestar-me al llit. M'agrada veure durant les vacances de Nadal, particularment sense els ferros de les dents. M'agrada de bo acabar-me amb tu al soterrani dels Watson. Vols ser la meva nòvia? No crec en això de ser nòvios. Va contra la meva religió. Odio aquest rotllo amb totes aquelles parelles de marrecs plens de grans del soterrani de Watson, inclinats l'un sobre l'altre i balancejant-se amb aquella música horrorosa amb tots els llums apagats. Si això vol de tenir nòvio, jo dic que se'n vagi a prendre vent. La mare diu que has de conèixer tants nois com puguis abans de decidir-te i casar-te amb un d'ells. D'aquesta manera és més difícil que t'equivoquis. Amb ella no ha funcionat, però. Però això no vol dir que amb mi no ho pugui fer. Podríem, si més no, anar al cinema plegats a la primavera que ve. No ho sé, Anna. M'agrada veure't, però no vull anar gaire per casa. De saber que la mare em deu molt i que no fa altra cosa que entrar a la meva habitació i posar-se a parlar interminablement sobre no sé què, perquè es menja les paraules. L'única estona agradable va ser quan vaig anar a casa teva la nit de Nadal. Va ser molt divertit. Cantar al voltant del piano, penjar els mitjons, jugar a dames amb el teu germà, ajudar la teva mare amb la salsa. Tot això em va agradar. És possible que tu no tinguis tants diners com jo, però tens una família millor. De manera que per les vacances de primavera me n'aniria a visitar la meva àvia Palm Beach. A veure si finalment agafo un bon bronzejat. Postdata, t'envio un dibuix que he fet del teu gos Porky, tal com el recordo la nit de Nadal. El nas no m'ha sortit gaire bé, però no creus que els ulls són perfectes? Ara arribo a la quarta tripulació. Ahir remava com a número 2 a la tercera. Demà puc remar com a número 6 a la segona. O número 4 a la cinquena. Qui sap? T'hi poses i et deixes el cul pelat. Atraques el bot quan jo no pot més i l'endemà penges una llista al tauló on posen on has de remar. Mai no et diuen si ho has fet bé o malament, si vas massa ràpid o corbes a l'esquerra o què. Tan sols penja els resultats perquè tothom els vegi. I ells em sembla que ho facin força bé i m'envien dos tripulacions per. I un dia, que òbviament ho vaig fer fatal, em vaig situar més amunt. No hi ha cap solta ni volta. Me'n vaig anar a veure el senyor Clark, que és el cap de rem, i li vaig dir: "Miri, senyor Clark, hi ha una cosa que no funciona en aquest sistema. La gent no para de moure amunt i avall i no sap per què. Sembla com si tingués res a veure que siguis bo, dolent, fort o feble, coordinat o descoordinat. Tot sembla l'atzar, senyor." I el senyor Clara contesta: "És la vida, Andy." I se'n va anar. Bé, potser és la vida, però no té per què ser-ho. És fàcil fer unes regles que tinguin un sentit. Els bons pugen i els dolents baixen. I així tothom sap el que passa. Parlo si ho sabem. Mira, estic pensant en matricular-me a la facultat de dret quan sigui el moment. Ai, i saps? La teva darrera carta parlava massa de rem. Per cert, coneixes un noi que es diu Steve Scully? Oh. El vaig conèixer a Florida i em va dir que anava a la teva escola i que remava la primera tripulació. Em digué que era el remer més ràpid del bot.
És veritat o és mentida? Sembla que va mentir. Oh, Esteve Cul és un mentider. No ha remat a la seva vida. I si ho hagués fet, hi rava més ràpid que ningú. Les havien xicat un bon abolit. M'ha dit que ha arribat de major amb tu. Eh? És cert? Steve Scully és un mentider fill de puta. I li pots dir de per mi. Què farà aquest estiu? Jo he aconseguit la feina. Faré de cada un camp de golf. O sigui que s'ha d'acabar dels campaments. Gràcies a Déu. Jo aniré a veure el meu pare a Califòrnia. Ja fa 4 anys que no ens veiem. S'ha tornat a casar. I ara tinc dues germanastres. Serà com trobar una nova família o... Espero. T'agrada Califòrnia? Parlant de Califòrnia, com és la teva nova família? Arreu les meves cartes. I de nota la teva mare si tenia l'adreça correcta i m'ha dit que sí. Com és que no escolta tot l'estiu? Altra cosa per l'escola, espero que t'hagi passat bé. Has rebut que et vaig enviar a Califòrnia? O tenies una madrastra dolenta que te l'has confiscada? No vull parlar de Califòrnia. Mai! Per un moment vaig creure que tenia dues famílies. Però ara sé que no en tinc cap. Tens molta sort, Andy. Tu no ho saps, però és així. Però potser jo també tinc sort. D'una altra manera. He estat parlant amb el senyoreta O'Sullivan, que ve de Hartford per ensenyar-nos art. I m'ha dit que en tinc molt de talent, tant en dibuix com en pintura. I em pensa ensenyar a ceràmica també. M'ha dit que una tarda em durà el seu estudi a Hartford i farem dibuixos al natural del seu amant, vestit només amb un suspensori. No riguis. Diu que l'art i el sexe són en realitat la mateixa cosa. Estimada Melissa, tinc 4 preguntes a fer-te, de manera que, si us plau, concentra. Primer, vindràs al ball de mig hivern. Segon, si és així, podries arribar al tren de les 11:22 de la nit del divendres? Tercer, la dona del rector descriu la teva directora per dir-li on estaràs? Quarta, la dona del rector ha d'escriure també a la teva mare? La resposta és sí, excepte en això de la mare, a la qual tant se li en dona. No tinc més remei que dir-t'ho, estic molt disgustat amb tu. Vaig invitar que vinguessis per l'únic ball que de la meva classe i he estat permès d'organitzar des que sóc aquí. Em vaig anar a recollir a l'estació. Em vaig comprar un batut de vainilla. Em vaig dur a l'escola amb taxi. El partit de hockey de la tarda següent em vaig dedicar-li el gos que vaig fer. Em vaig comprar el pom de gardènies de $8. Em vaig assegurar que la teva llibreta de ball fos plena amb els nois més macos de l'escola. I què va passar? Doncs que ara he sentit a dir que durant el ball vienès et vas esmunyir amb bon bravo. I et vas posar a fer manetes al guarda-roba. M'ho han dit dos nois. I ell, mentre esmorzava, el bon mateix em va parlar. Va dir que us havíeu besat a la francesa i que t'havien tocat els dos pits. Vaig estar a punt de donar-li cop de puny per un pany sobre mi. Estic totalment ferit, Melissa, ho considero un de traïció. Que tenia més proper i estimat. Sobretot perquè tu gairebé ni em vas deixar fer-te un petó de bona nit. Després de prendre el cacau a casa del rector. I saps què vol dir? No esperis més carta per part meva. Ni cap de trucar al telèfon. Durant les vacances de primavera. Atentament. Perdó. Odio el Bob Bartram. L'odiava fins i tot quan feia manetes amb ell. Sé que et serà difícil de creure, però és veritat. Pots estar atret per algú que ho dies. Bé, potser tu no, però jo sí. O sigui que d'acord,
vaig fer manetes amb ell, però mai em va tocar cap pit. I si ell diu que ho va fer, hauria de ser penjat dels testicles. Ja li pots dir de part meva, tan aviat com el vegis. Tant se val, va ser culpa meva. Ando, sóc una bruixa dolenta i em sap greu. Em sentia tan culpable que no vaig voler besar-te després del cacau. Per altra banda, tio, no sé. No sé com dir-t'ho. Amb tu és diferent. Tu ets un amic per mi. Ets com un germà. Mai no he tingut cap germà. I tampoc eres amics. De manera que tu ets totes dues coses, Andy, ho ets. La mare m'ha dit que això mai no li has de dir a un home, però li dic que no importa i que és veritat. És possible que et conegui massa. Potser si no haguéssim crescut plegats, potser si no ens haguéssim escrit totes aquestes maleïdes cartes, et podria besar de la manera que vaig besar el Bob Bartram. Però sisplau, ens hem de veure per les vacances de primavera. Sisplau, compto amb tu, Andy. Et necessito. De vegades crec que et tornaria completament boig si no et tingués a prop. De debò que ho penso, de vegades. T'estimo molt. Feliç dia de Pasqua. Ja sé que tan sols les minyones envien targetes per Pasqua, però aquí tens la meva, dibuixant la meva pròpia maneta. He dibuixat aquestes llàgrimes en aquest conillet tan cursi de l'esquerra perquè t'enyori molt. Però potser l'única cosa que he aconseguit és fer més cursi. Records des de Palm Beach. Vaig decidir anar a veure la meva àvia. Sóc una estrella al Pac-Gamo i al Jim Rami. He sentit dir que vas anar a veure Acrobadis amb la Gretchen i les Tels, que vareu seure en una llotja i que li vas passar el braç per les espatlles i vareu fumar. Dolent, dolent, dolent. Altre cop a l'escola, però no per gaire temps, t'ho puc assegurar. Me n'hem xampat bevent ginebra al bosc amb Bobbles Harriman. He de fer la maleta aquest vespre i anar-me'n demà. La mare està fent servir frenèticament el seu poder per aconseguir que alguna escola em vulgui. La senyora Tom Sullivan, la meva professora d'art, pensa que hauria d'engegar tot a rodar i anar-me'n a Itàlia a estudiar. Tu què opines? Sisplau, Andy, escriu-me. Sisplau. Necessito el teu consell. O és que potser estàs massa ocupat amb la Gretchen dels Tels? Et contesto la teva pregunta sobre Itàlia. Em sembla que ets massa jove per anar-hi. La mare m'ha dit que va tenir una companya d'habitació que se va anar a Itàlia a l'estiu. Que els italians no paraven de pessigar-li el cul i que es va tornar una persona absolutament superexcitada. O sigui que em sembla que hauries d'anar a l'altra escola, graduar-te, anar-te a la universitat i potser, després d'això, quan siguis més madura, podries anar a Itàlia. Aquest és el meu consell, si té cap valor. Després de com han anat les coses entre tu i jo, no crec que en tingui gaire. Aquí en temps de l'Acadèmia Emma Willard per joves lesbianes. Ajuda'm. Ai, treu-me fora d'aquí. Cruçar canvi, cruçar la mateixa merda. Aquest juny aniré directament a casa i tu? Vull veure't. Encara estàs enamorat de la Gretchen i la Cels? Per la teva informació, ja no surto amb la Gretchen i la Cels. La vaig dur a casa després de la festa de Penny i el pare em va enxampar al sofà. Em diuen que no li importava amb quina mena de noies anaves, sempre i quan no ho fes davant de la meva mare, ni que la meva mare fos a Nadal dormint. Tanmateix suposo que Grècia pot fer vergonya a la gent gran. Llavors espero que ens vegem aquest juny? Em sap greu, però no aniré a casa aquest juny. He d'anar a fer de monitor cap a mi que l'escola organitza pels nens pobres dels suburbis. Ara sóc el vicepresident de classe
I se suposa que donar exemple de responsabilitat social durant el juliol. T'escriuré. I espero que tu ho facis també. No vull escriure cartes. De veritat que no. Vull veure't. Has de tenir més confiança en la teva capacitat per escriure carta. De vegades que aconsegueixes un estil força viu. Vols deixar de parlar d'escriure i venir a casa per anar a la festa esportiva dels Campbell abans d'anar a aquest campament estúpid? Ah, sisplau, em comporto millor quan ets a prop, en persona. Ai, sisplau. Recordo de Neil Hasker. Aquesta postal és del poble que tenim més a prop i on s'escapolim per beure cervesa. Com que els nens arriben demà, estem adreçant els campaments, instal·lant els mollos i posant algunes canoes. T'he deixat, escriu-me'l aviat. T'enyoro. M'hauria agradat molt que haguessis vingut a la festa esportiva dels Campbell. Estimada Melissa, Sandy McCarthy ha vingut al campament per segona tongada i m'ha explicat tot sobre la festa esportiva dels Campbell. M'ha dit que anaves un banyador de dues peces i que et vas dedicar a fer la punyeta a les noies i llençar els nois a la piscina. T'ho deus passar bé fent aquestes bestieses, oi? M'ha dit que els altres nois estaven curiosos amb tu. Que no vols que et respectin o què? També vam dir que has deixat l'escena. Et fiques amb una pilota de tenis de l'escot. Que potser ets infòmona? Que no pots simplement estar asseguda i mantenir una conversa? Sandy va dir que t'has tornat una calenta. T'agrada tenir aquesta reputació? Merda, pensava que la gent del Lancel i tu sèieu diferents. Però potser estava equivocada. No t'importa altra cosa aquest món que fer la guitza? No sents cap obligació d'ajudar a la gent necessitada, per exemple? De vegades, em sembla que el teu gran problema és que, com que tu ets tan ric, no tens gaire cosa a fer. I et dediques a escalfar braguetes. Em sap greu d'haver de dir aquestes coses, però és el que m'ha dit Santi. M'ha fet sentir una mica disgustat, francament. Vaig escriure una carta des de Noel Casper. L'has rebuda? Ets a casa o t'has anat a veure a teva àvia o què? Que t'has arribat a mi? Diria que sí. Em sap greu, perdona. Ara sóc mala persona, oi? Vés-te'n a merda! Oh, perfecte! L'Estric tant li fa servir paraules de cinc lletres com merda. Que et doni pel cul! No t'agradaria fer-ho a tu? Tothom sembla fer fritoriat. No et creguis tot el que publiquen els diaris. Va. Estimat Andrew McPeasler, tercer. Tan sol vull que sàpigues que m'has fet molt de mal. Només vull que te n'adonis. Ara serà millor que ens oblidem l'un de l'altre d'un moment, d'acord? D'acord. D'acord. Estimada Melissa, ta mare m'ha escrit dient-me que la teva àvia ha mort. Sisplau, accepta el meu sentit condol. Gràcies per la teva nota sobre l'àvia. Me l'estimava molt, malgrat que de vegades podia ser una mica morida. Felicitats per haver aconseguit entrar a Brickfield. Tinc entès que és fabulós. Gràcies per la teva nota sobre Brickfield. No és tan fabulós, ho saps. De fet, és un forat aquest món. Però és a prop de Nova York i puc agafar el tren 3 dies a la setmana per anar a l'institut i dibuixar. I en un parell d'anys, si ho aprofito, la mare m'ha promès que em podria anar a viure a Florència. Espero que t'agradi, Yale. El 20 dia d'agost venia el partit Yale-Normal, el dissabte 28 d'octubre. Ara ja en tindràs. Oh, ostres, ho sento, Melissa, ho haurem de cancel·lar. Els pares han decidit venir a veure'm aquest cap de setmana. I segons la seva opinió, ells van primer. La mare diu que li encantaria que tu hi fossis, però el pare pensa que podia ser d'alguna manera turbadora. Tu i els teus pares. Quan decideixis créixer, ja m'ho faràs saber.
Què tal el partit contra Harvard el 16 de novembre? Tens previst haver crescut pel partit contra Harvard? Dóna'm una oportunitat, et puc sorprendre. Molt bé. Ho provarem. Has de saber que ara, gràcies a la pobra iaia, sóc més rica que quan deies que era rica. Tinc previst arribar a la porta principal del Calhoun College amb el meu nou Chrysler descapotable vermell, quedar-me assegut allà completament nua, tocant la botzina, bevent xampany i fent ullet a tots els estudiants de primer. Bé, aquest és el programa. Esmorzaré cap al migdia al Calhoun, després anirem al partit. Després hi ha una festa sempre a les fens i endemà un brut al que és nou o al Santi Antoni. Et reservaré una habitació a l'hotel Taf o al Duca. Probablement no al Taf, ja que el Duca és un pèl tronat. Mira, que sigui el Duca. He sentit a dir que el Taf és ple de pares, fent guarda al vestíbul per no perdre la vista de qui puja els ascensors. No puc esperar fins al 16. Serà el Duncan. Uba, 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 hei! Estimat Andy, això se suposa que hauria de ser una nota donant-te les gràcies pel cap de setmana del partit Yale-Harvard, però no em sento amb ganes de fer-ho. I em sembla que ja deu saber per què. T'estima, Melissa. Estimada Melissa, he estat pensant molt sobre el cap de setmana. No m'ho puc treure al cap. No va anar gaire bé, oi? I no parlo tan sol del Duncan, sinó de tot plegat. No vam connectar, oi? Tota l'estona tenia la sensació de que miraves pel damunt de les meves espatlles, cercant algun altre. I el mateix em passava a mi. Em semblava que tots dos esperàvem una cosa diferent del que va ser. I referent al hotel Duncan, no sé. Potser havien pres massa si els prens, o potser els havies pres tu. Però és que en realitat penso que els hi va passar molt en aquella habitació. A part de tu, semblava que hi fos la meva mare aguantant-nos, el teu pare movent el cap, la teva mare borratxa al sofà, la senyora Hathaway, la teva àvia asseguda a una cada banda mirant-nos com a falcons. De tota manera vaig ser un fracàs, ho admeto i em sap greu. Dilluns vaig anar a l'infermeria a veure el metge i em va dir que aquestes coses passen sovint, particularment quan hi ha molta pressió al voltant. A les dones no els afecta gaire, però als homes sí. De tota manera, això no em va passar al gran temps de l'encens. Si vols, li pots escriure i li demanes. Saps quin penso que és el problema? Aquestes cartes. Aquestes maleïdes cartes. Aquest és el problema que tenim en la meva humil opinió. Et conec més per carta que en persona. Potser és per això que mirava sobre les teves espatlles. Buscava la persona que era a les cartes durant tots aquests anys. O la persona que no hi era, no ho sé. Tot el que sé és que no ets el mateix quan ens veiem, Andy. De debò que no ho ets. No estic dient que siguis un estúpid en persona, no ho dic així. Tan sols dic que amb totes aquestes cartes ens han fet un embolic. És un hàbit dolent. Ens han fet semblar persones que no som. De manera que potser el que va anar malament aquella nit a l'hotel Duncan va ser que hi havia dues persones absents. És a dir, tu i jo. Qualsevol que sigui el fet, em sembla que el problema som nosaltres. Tu i jo. O sigui, què podem fer?
Potser ens hauríem d'haver concentrat a ballar, a abraçar-nos, a moure junts, a ser subtilment sexis l'un amb l'altre i no confiar que sortia bé, així sense més i sense més. No sé si ho tens. Això em fa pensar que potser és per això que no s'organitzen mai a l'escola. Potser és per això que el ball es va inventar. Per fi podem deixar d'escriure cartes per un temps. Ja pots començar a trucar. El número del meu dormitori és Wilson 1-2486. Odio parlar amb tu per telèfon. El teu és el vestíbul i el nostre el menjador del col·legi. La gent no para d'anar amunt i avall i de fer soroll. Parlar per telèfon no és com escriure cartes. Saps, he trucat a la companyia de telèfon i me n'han instal·lat un per mi sol a la meva habitació. Rogers 2-2403. Surt una mica car, però per fi podem parlar. La raó per la qual t'escric és perquè el teu telèfon sempre comunica. Jo no puc pagar-me un per mi. Potser hi hauria de tornar a escriure cartes. Ni parlar-ne. Si us plau, fes el favor de demanar aquest telèfon. Mira, t'enviaré els diners, pensa'n. Es pot parlar de tant en tant i sentir la veu real d'algú. Conèixer algú en viu, en lloc de fer-ho en paper escrit, per l'amor de Déu. Demana aquest telèfon, si us plau. T'escric perquè quan et telefono em pensis una cosa darrere les cartes, no les pots penjar. Les pots esquinçar. Aquí t'envio els trossets. Les pots enviar a l'Àngela Atkinson, al Sarah Lawrence. Sense negar res i d'això. Dóna'm aquest tros de mi a tot i tan sol pots llançar-me, llançar-me, guardar-me o llegir-me, avui i demà, sempre que vulguis, fins a la mort. Socors! Atura't i tanca la boca, prou! No. He pensat sobre el que volia dir a la meva última carta. He pensat sobre totes les coses estúpides que vam fer quan érem petits. Teníem els pares lluny, dides estrictes, estúpides regles, mestres obsolets, rituals buits, costums sexuals confusos i sense esperança. Oh, Déu meu, quan hi penso de la forma que hem crescut, és gairebé increïble, una fantasia. És com tornar als llibres d'or. Però em va donar la sortida del meu cor. Em va donar el fet d'escriure. Ens han ensenyat a escriure particularment bé i mai no ens han donat gaires coses importants per escriure. Però ens van fer seure i ordenar els nostres pensaments i transmetre a una altra persona pensaments en el fet tan clarament com som capaços. Gràcies a Déu, això s'ha salvat. Si n'és nu, m'ha salvat a mi. De manera que he de continuar escrivint cartes i si no te'l puc enviar a tu, ho he de fer a algú o altre. No crec que pugui deixar d'escriure. El proper cap de setmana m'escaparé i t'aniré a veure. O millor, patró d'escapes tu, d'aquest 5-5 suburbà i vens a veure. Aquesta és la meva manera d'afrontar el nostre gran problema. I merda, crec que aquesta és el seu. Mira, faré una altra reserva a l'hotel Duncan i et prometo deixar d'escriure i fer que t'ho passis bé. Estimat Andy, saps què ha passat? Doncs que la meitat de la lectura de la teva carta m'ha trucat Jack Duffield i m'ha deixat si volia passar el cap de setmana amb ell. De manera que li he dit que sí abans que arribés on tu m'ho demanaves. Perdona, maco, però sembla que el telèfon ha guanyat finalment. Estimada Melissa, no crec que això sigui fiable. Ho podia ser. Però no crec que sí. Almenys, tinc l'esperança que no sigui així. T'estima. Anda.
Sí, a Firenze. M'encanta! Què fas a Florència? Que què faig? Pinto, entre altres coses. Oh. Que em vagi bé la pintura. Pren-te un camp a les tres coses. Bon Nadal! Bon Natale! Feliç aniversari. La mare m'ha escrit dient que has guanyat un premi d'art a Perugia. Dius que és molt important. Felicitats. Felicitats per ficar-te a Scroll aquí, sigui el que sigui. Bon Nadal des del País d'Oz. Feliç Navidad des de la Costa del Sol. Feliç aniversari des de la Biblioteca Sterling. He sentit que t'has graduat summa cum laude i amb tota mena de premis. Que fàstic. Llevant ampres, a quintes, m'assemblo al Henry Fonda a l'escala de Fiverr. T'escric mentre faig guàrdia al port d'un enorme portallós que navega pel Mediterrani seguint els passos d'Ulisses, Lord Nelson i Richard Halliwell. T'agradarà saber que tenim el canons a punts, els avions en posició i el radar escorre constantment al cel amb l'única i simple finalitat de protegir-te contra el comunisme. La primera vegada que vegis, vull que em facis el salut. Ah, havia d'haver-ho imaginat, que t'apuntaries a ell. Altre cop només amb nois. Pel gener anirem a Espècie, es podríem veure. Ho sento. El gener seré germà. Es passarem tot el primer pel Mediterrani. Anirem a Nàpols el 3, 4 o 5 de març. Què et sembla si fóssim el moment per rebre? Com diuen els francesos, je suis désolé. Pel març m'he de trobar amb la mare a París. Per què no t'arribes no abans del Sena? Bon Nadal des de Manila. Aquesta tarda de l'equip de l'Opinai. Feliç any nou des d'Aspen. Què fas, Aspen? Esquiar sense parar. Hola, des de Hong Kong. Adéu a San Francisco. Molt al Japó. Ei, tu! M'ha arribat el rumor que t'has embolicat amb una cambrera japonesa. Què m'has de dir sobre això? La mare m'ha dit que vius amb una geisha japonesa i que la teva família està molt preocupada. És cert. Escolta, que arreglo la meva carta. És tan lluny la teva adreça a la meva i és tan peculiar que no estic gens segura que t'hagi arribat. He sentit a dir que t'has embolicat seriosament amb una encantadora noia japonesa. Per què no em parles d'ella? Bon Nadal i feliç any nou. Em sembla que sabràs apreciar aquesta postal. És una pintura de Hirsch Hein, un artista del segle XIX. Du per títol Dos amants es troben en un pont sota la pluja. T'estima, Andy. Ei, ho sent, Tini. Que t'has tornat subtil en fer-te gran. Que tractes de dir-me alguna cosa? Si és així, digue'm en més. Li he parlat al meu psiquiatre d'aquesta fantàstica aventura amorosa que tens al Japó. Li he dit que em sento terriblement gelosa. M'ha dit que la majoria dels americans s'han d'embolicar-se amb una dona de pell fosca abans de poder connectar amb la meravellosa deessa rossa que els espera a casa i que en realitat estimen. M'ha parlat de Jane Fonda Cooper, de Faulkner, de les pel·lícules de John Ford i de més coses. És cert? Va, digue'm què en penses, moro per sentir-te. Que has rebut la meva última carta? Espero no semblar malaltissa. De fet, jo també he començat a sortir amb una persona. Es diu Darwin i treballa a l'estiu com creu en la supervivència de les estrelles. M'agradaria saber de tu. La teva mare li ha dit a la meva que has decidit casar-te amb la teva amiga japonesa i curt la casa. Oh, no, digue'm que no és cert. He decidit casar-me amb el Darwin. Ell encara no ho sap. Però ho farà. No vols ni tan sols desitjar-me sort? El lloctinent de grau júnior Andrew Lamb li sap molt de greu no poder acceptar l'amable invitació de Marit. Estimat Andy, gràcies per l'encantador vol japonès. I posaré flors quan vinguis a veure'ns. Si vens a visitar-nos. I si portes flors. Potser tan sols duràs la teva nòvia de guerra japonesa i ens asseurem i parlarem de Rashomon. Estic segura que Darwin t'agradarà.
Quan rius com si Pinotxo es convertís en ànec. Vivim a prop de Nova Canaan, prop de l'estació de tren, i tinc un estudi per mi sol. Posdata, no em vols parlar, sisplau, de la teva gran història d'amor? La mare t'ha dit que els teus pares no volen ni parlar-ne. Estimada Marisa, desig per dir-te que fora de tu, i vol dir fora de tu, aquest ha estat el fet més important que m'ha passat en tota la meva vida. I dic que m'ha passat perquè s'ha acabat. Ha desaparegut i torno a casa. M'agradaria tornar a parlar mai més sobre això. El senyor Darwin H. Cobb i senyora anuncien el naixement de la seva filla Francesca. Oh, moltes felicitats per la nena. A la Universitat de Dret Harvard. Que et vols tornar orgullós i presumit? Com ho sap? A mi sempre m'agrada escriure cartes. Per això he decidit que el millor que puc fer és que m'ha d'escriure lleis, les quals, al cap i a la fi, són les cartes que la civilització s'escriu a si mateixa. No hi ha dubte. T'has tornat orgullós i presumit. Perquè no vens qualsevol dia a prendre una copa amb nosaltres? Som de cap i cap a Nova York i tard o d'hora tothom va a Nova York. He llegit la ressenya de New York Times sobre la teva exposició a Stanford. Sembla com si haguessis causat una sèrie de moviments sísmics al llarg de l'autopista Merritt. Escolta, no te n'enfotis del meu treball. Hi havia molt més del que diu el New York Times, la teva condemnada vídia. T'adjunto retalls del que els crítics han dit i veuràs com creuen que sóc bona. Jo també ho penso. O que ho podria ser. Si tan sols et pogués concentrar. Perdó. Sí que ets bona, sempre ho he sabut. M'han dit que et dediques a fer crítica de llei, sigui el que sigui, no el que això signifiqui. Però ja que critiques lleis, m'agradaria que critiquessis alguna llei del matrimoni. Tan sols una nota ràpida. Tens cap problema? No he entès la teva última nota. Estem bé. Molt bé. Tothom va bé. Felicitats per la teva nena número 2. Número 2 és una manera perfecta per escriure aquesta nena en particular. Record des de Washington. Fas descrivent a la Cort Suprema de Justícia, de la qual cosa no és tan fabulosa com sembla. Estimat Andy, m'ha sabut molt de greu la mort del teu pare. Sé que va tenir molta influència en tu i sé que te l'estimava molt. També sé que jo no li agradava. Estic segura que pensava que no era prou bona per tu i probablement tenia raó. Malgrat això, era un home bo i honest. I sempre sabia quina situació estava amb ell quan et duies a casa teva o la seva família. En aquells dies, quan érem al país, doncs... M'hauria agradat tenir un pare com el teu. Sisplau, accepta el meu condol més sincer. T'estima, Marisa. Estimada Marisa, gràcies per la teva nota sobre el meu pare. M'estimava molt. Era un home amb molta classe, el millor de la seva generació. Fins i tot ara que ja no hi és, encara l'escolto recordant-me les meves obligacions cap a la família, cap al país, cap a mi mateix. Estrictament per aquí és tot. Tota la meva vida em va ensenyar que aquells que neixen amb privilegis tenen responsabilitats especials. Suposo que és per això que vaig tornar del Japó sol. És per això que he fet dret. És per això que segurament miraré de treure'm a treballar d'alguna manera en política, encara que sigui en el nivell més baix. Gràcies per escriure. T'estima, Anna. Bon Nadal. T'envio una foto que la mare ens va fer a mi i a les nenes. Que familiar, oi? No et fixis en el pentinat.
Per altra banda, t'hauràs adonat que qui tu ja saps no surt a la foto. Gràcies per la teva targeta de Nadal, que tens problemes. Records des de Reno. Podria passar uns dies a Washington de tornada cap a l'est? Fes-me saber com penses venir. Podràs conèixer gent. Gent? Surt amb una noia fabulosa que s'anomena gent. A Melissa Garner Cobb li sap molt de greu no poder acceptar l'amable invitació de... Estimada Felisa, Melissa, he d'afegir els meus 5 cèntims a la nota que gent t'escrit donant-te les gràcies pel regal de casament. Imagina qui està gelós de guaita pel damunt de la meva esquena per assegurar-se que això no és cap carta d'amor. Per començar, gràcies pel regal, no importa que sigui. Ah, una safata, ara m'ho cal de dir. Una safata pintada a mà, pintada per tu, suposo. En fi, gràcies. Espero que tot et vagi bé com ens va a nosaltres. A tardor ens traslladarem a Nova York. Entraré a treballar en un d'aquells superpoderosos gabinets d'abogats. Probablement tornaré més presumit que mai, però m'entré comportant per l'altra banda. És l'estat on vaig néixer i és un bon lloc per provar de ficar-me una mica en política. La meva dona i jo volem un cop instal·lats, vinguis un dia a sopar i no diguis que no vagis a Nova York. Tardor, tothom va a Nova York, com em va dir una persona fa molt de temps. Bon Nadal et desitgem la meva dona i jo. Què fas? Feliç aniversari, veus? Fins i tot, tot un home casat mai no s'oblida. Que et recuperis allà. La mare m'ha escrit que no trobes gaire bé. Espero que no sigui res greu, res greu, i ara et trobis millor. No puc recordar que vol un dia una dotzena de roses roses, però espero, aquí les tens, i espero que vulguin dir anima. Ei! Fa un dia es va dir a calor, les vas veure. Tot va bé? Estimat Andy, sí, em trobo bé. Sí, vaig rebre les flors. Sí. No passa res. No. No, de fet, sí que passa. I m'han dit que deixi de dir que no passa res. Em trobo en aquest antre de luxe a les afores de Boston, intoxicant-me per $150 diaris. Un dels problemes que tinc és que sóc una mica massa aficionada al suc de l'alegria. Un hàbit que diuen que vaig agafar en aquelles festes de fa tant de temps a la nostra ciutat. Un altre problema és que... no deixo de caure en aquestes terribles depressions. La mare diu que sóc una llauna per tothom. I suposo que t'acabo. De tota manera, el fet és que el meu ex m'ha pres la custòdia de les nenes. I que jo sóc en aquest forat que pren tranquil·litzants, que vaig a sessions de teràpia sola i en grup i que m'he tornat la persona més avorrida de tota l'àrea metropolitana de Boston. Has pensat a tornar a pintar? Podria ajudar? Has rebut la meva nota sobre tornar a pintar? Eres bona, ho saps. T'hauries de tornar a posar. Sí, vaig rebre la teva nota. M'hi he tornat a posar i... ho ajudo, de debò. Gràcies. Canalitzo la meva ràbia, amplio la meva visió i tot això. Espero que tot et vagi bé a tu i a... Espera, no te'n vagis. Estic mirant l'agenda. Ah, sí.
Jane. Es diu Jane. Espero que tot us vagi bé a tu i a la Jane. Bon Nadal d'any. Bon Nadal d'Andy, Jane Grant i Andy Ward. Endevines com ho dius vos? Porgy? Ho has encertat. Bon Nadal des de San Antonio. Estic provant de viure al sud-oest. Puc veure les més increïbles formes des de la finestra de l'habitació i també hi ha una meravellosa i increïble forma que dorm al meu llit. Bones festes, et desitja la família Lang. La mare m'ha dit que plantejaves tornar-te a casar. Ho planejava, ho vaig fer. Ara ja no. Dover, Robes i Baglista anuncien la unió amb el senyor Andrew Lang. Estimat Andy, ara que ets un advocat tan important, no podries ajudar-me a aconseguir que em tornin les nenes? Darwin gairebé no em deixa veure-les. I quan ho fa, em fugen com si tingués una malaltia contagiosa. No serveixo gaire com a mare. Però potser, si tingués la responsabilitat legal, m'hi esforçaria més. Serà millor que no m'hi fiqui. Les nostres passades relacions, conflictes d'interessos... Hola des d'Egipte. Estic provant de tornar a començar en el bressol de la civilització. Bones festes et desitja la família Lang. Andy, Jane, Andrew, Nicholas i Ted. I Porgy, clar. Estic pensant en traslladar-me a Los Angeles. Escolta, coneixes cap persona a Los Angeles? Saps algú que conegui a ningú a Los Angeles? Moltes felicitats, desitja la família Lang. Pren nota de la nova adreça. Bon Nadal. Escolta, tu, què passa? Ara que he decidit instal·lar-me a Nova York, tu fots el camp cap a les afores? Tothom trobo les afores generalment més segur. Gallina. La mare m'ha escrit dient-me que has guanyat unes eleccions importants a la banda dels republicans. Em sento terriblement decebut. Tots els polítics m'encanten, però trobo que els demòcrates s'ho munten millor al llit. Sóc republicà liberal amb molt d'interès pels drets de les dones. Això no hi compta? Depèn de la teva posició. Pintures i dibuixos de Melissa Gardner, Galeria Hastings, Broadway 422. Des del 18 de març fins al 30 d'abril. Inauguració 20 de març, des de les 6 a les 8 hores. Adona't que torno a fer servir els cognoms de soltera. Quina gràcia. He rebut la invitació per la teva exposició. Bona sort. Per tant, m'encantaria tenir una de les teves pintures. Donaria una mica de pressió a les parets de la sala. De debò. Quin preu tens? Vine a l'exposició i ho sabràs. No he pogut anar-hi. Perdona. He estat molt ocupat. Altre cop has estat un carinyà. Tens raó. De fet, va anar força bé. Els crítics van decidir que estava passant una fase anarquista. Diuen que ballo a la vora de la vista. Has fet bé d'una manera. Podria haver dut amb mi a la caiguda. Estimes a mi. Jane m'ha dit ja que és l'hora d'escriure la carta anual de Nadal. De manera que aquí la tenim. Anem a començar pel principi. Per Jane, la nostra rereguarda, que mai no deixa de sorprendre's, no tan sols continua sent una supermare pels nostres tres fills, sinó que també s'ho manega per anar diàriament a la ciutat i treballar mitja jornada a la botiga de regals del Museu Metropolità. I encara més, està a punt d'aconseguir doctorar-se en Administració dels Arts de les Places per a Adults de la Universitat de Nova York. De manera que dieu amb mi i amb nosaltres, endavant, Jane. També estem molt orgullosos dels nostres tres fills. El jove André va ser capità de l'equip de futbol de l'Extra per la temporada passada i esperem que vagi a gent. Nicholas, el nostre petit rebel, s'ha convertit en un geni dels ordinadors i ja ha rebut ofertes molt temptadores de firmes d'electrònica locals per anar a treballar aquest estiu. Tots sabem que és molt difícil col·locar els nostres joves en bons oficis.
demanaré, i per últim, i per això no vol dir que sigui el pitjor, crec que tocarà el carreret a la banda del col·legi del dia del comtat de Dickinson, ja que tant com jo som tan gent, som gairebé incapaços de cantar Why My Soul sense desafinar horrorosament. Quan sentim produir aquests agradables sons, ens preguntem d'on han sortit aquests. No fa gaire hem comprat els meus germans a la casa dels tribuets de la família. I esperem ser-hi tot el temps que pugem. Treballem al jardí, descansant i, com els nens diuen, vegetant. Gent i jo som imbatibles del temps i en aquesta carta desafiem a tots els que vulguin a comprovar. Si en cap dels nostres amics es troba a l'àrea d'Aison aquest estiu, esperem que ens truquen, que ens visiteu i es porteu originals regals per allà. M'ho passo molt bé treballar per la legislatura estatal. He proposat i escrit fortes penes. Me n'he guanyat unes i m'he perdut unes altres. Tota la meva vida he desitjat fer qualcom per servir el servei públic i ha estat un gran plaer poder dur el meu desig a la pràctica per a aquests dels meus amics que em voleu veure escalar a llocs més alt. Vull que sapigueu simplement que ja en tinc prou feina us. Gent i els nois s'uneixen amb mi per deixar-vos a tots i cadascun de vosaltres unes bones festes. Estimat Andrew, si mai torno a rebre cap d'aquestes embafadores cartes de Nadal fotocopiades de part teva, seré jo qui es convidarà un dia a sopar a la teva encantadora caseta i quan tots estiguem asseguts a taula menjant coses terriblement saludables, discutint sobre coses terriblement importants, i primordialment quan us feu propaganda de tot el que heu aconseguit, pujaré dempeus a la cadira, em giraré i us mostraré el cul a tota la família de merda. Tens raó, ha estat una carta pretensiosa i presumida, demano perdó. Normalment és gent qui l'escriu i se'n surt molt millor. Jo sempre em trobo més a gust quan he d'escriure a una sola persona com tu. De fet, volia dir que és que pel que fa a la família ens ho maneguem per mantenir el cap fora de l'aigua en aquest món horrorós. Gent i jo hem tingut els nostres problemes, però ara ens trobem bé. L'un al costat de l'altre, i els nois de moment no tenen cap problema. I ell sembla que ja ha deixat les drogues. També ja va a classe per deixar de quequejar. Porqui Júnior, el meu pericó, que és bo, i l'enyoro massa, per tenir-ne cap altre. Estic pensant per entrar-me pel Senat a la propera tardor, si ho ara retiro. Què em pensa? De debò, m'agradaria saber la teva opinió. Si decideixes comptant, em pots escriure l'adreça de l'oficina. Ja entendeix una mica el meu drama, particularment després d'haver llegit la teva darrera nota. El Senat? M'ho hauria d'haver imaginat. Andy, pensa una mica. Altre cop amb nois només. Diantre, fes-ho, si és el que vols. Donaràs una imatge de rectitud i serietat en aquest país tocat del bolet? O potser sóc jo, el que darrerament està tocada del bolet. L'honorable Andrew Lat, tercer, desitja donar-li les gràcies per la seva generosa contribució per la seva campanya, senador. Has enviat massa, Marisa. No tenies per què fer-ho. Records des de Silver Hill. Lleugera regressió en el qual. Diuen que és genètic. Déu sap que al cap i a la fi tant la mare com el pare pateixen del mateix. De tota manera estic fent esforços per sortir-me. Darwin s'ha tornat un merda total per trafar les nenes. Ha aconseguit que em prohibeixin veure-les. De manera que quan siguis a Washington,
Vull que facis una llei especial per a experits venjatius, perquè siguin enviats a la baixa eslobòbia per sempre més amén. Bones festes del senyor de la Trilam, família. Bones festes? És tot el que em pots dir després de 40 anys? Et vaig avisant. No ho tornis a fer, o et juro que aniré i mostraré el cul a tot el senat. Perdona, ha estat cosa del despatx. Bon Nadal, vell amic. Com et trobes? Com et va tot? Vés que a Nova York, sola, per variar. Però la gran pregunta és... qui sóc ara? Això és el més dur. He pensat sobre l'estrany món on vam créixer. Com va poder ser capaç de produir dues persones com tu i com jo? Un fervent servent del poble i una borratxa cínica i lasciva bandada. El millor i el pitjor. Això és el que som. No siguis tan dura amb tu. Torna a pintar. Ho provaré. Bon Nadal i feliç any nou i molt d'amor. Molt d'amor? Molt d'amor? Déu meu, Andy, que excitant! Recordes què volia dir això en els nostres temps d'estudiants? Si només posaves amor, significava que tan sols te'n volies anar al llit amb algú. Si posaves en tot l'amor, volia dir que ho deies de per vida. Però si posaves molt d'amor, volia dir-ho tot. Recordes? Bon Nadal i amor de tota la família. Et vaig veure al programa de televisió 60 minuts. Tenies un aspecte fabulós. I va ser un fantàstic recordatori al Senat sobre les nostres responsabilitats a Sud-amèrica. Però no treguis l'ull de la pilota. Gràcies per la teva targeta. Quina pilota? La pilota és que els diners no ho resolen tot. Ajuden, però no tant com la gent es pensa. Ja saps que d'això en sé força. Això és la pilota. Bon Nadal i amor. Com et va tot? Estic provant de treballar amb argila. Recordes aquella mena d'argila que fèiem servir a la classe d'art de la senyora Mikler a quart? En dèiem plastilina, doncs. Doncs provo de treballar amb això. Faig gats, gossos, fins i tot he fet un cangur saltant dins un got de taronjada. Te'n recordes? Provo de retrobar aquells vells, vells sentiments que tenia allà on vaig néixer. He de trobar sentiments, qualsevol sentiment, que em sento morta. Vine i ajuda'm a trobar-nos. Tinc un estudi al Soho i podríem... bé, podríem, si més no, anar a sopar i parlar dels vells temps. Ai, que ho podríem fer, se n'ha anul·lat. Pues d'altra. Saps que la mare, als seus 82 anys, s'ha tornat a casar amb el germà del meu pare? De manera que ara torno a ser la senyoreta Garner, igual que quan era petita. El cercle sembla que s'està tancant. És una indirecta. Una nota ràpida que li dono por. Quan m'escriguis, posa el sobre a l'atenció de la senyora Walcott. És la meva secretària privada. Ja l'he avisat. I em passarà les teves cartes directament. Si no, sembla que les llegeixis tot el despatx. Ara t'he de deixar. Inauguro una exposició el 28 de gener i restarà oberta fins al 25 de febrer. Vindràs? M'agradaria que vegessis el que faig.
Potser es posarien a tringar aquelles campanetes. No podria anar-hi. Seré fora pràcticament tot el febrer, a una visita oficial a Filipines. I després he promès que duraria els nens unes setmanes i ja està. Bona sort. Com ara l'exposició? Com és que no m'escrius? Parla de l'exposició. Vull saber coses de tu, sisplau. L'exposició va ser un desastre. La gent la va detestar, els crítics la van detestar, jo la vaig detestar... Ai, era una merda nostàlgica. És impossible que torni al passat. Ara em dedico a fer fotografies. Realisme. Aquest és el meu bagatge. El present embossat. Mirar el món modern directament a la cara sense pestanejar. Andy, Andy, et podria veure. Ets tot el que em queda. Seré a Nova York la propera setmana. El dimarts 19 he de fer un discurs en un sopar benèfic. Podria passar per casa teva després. No m'hauré de casa amb tota la nit. Roses, roses. Aquesta vegada sé què significa. Tot el que sé és que després de l'última nit vull tornar-te a veure. No tens en perspectiva aproximadament cap altre acte benèfic. Senyor del món, que encara hi és. Ja fa circular la correspondència. Em sap molt de greu haver trigat tant a contestar. He estat al nord de l'estat de tal de solucionar uns problemes. Després, tres dies a Twitch, per un congrés d'economia. Després, un cap de setmana amb gent per mirar les nostres relacions. Nena, he de demanar-te que no em truquis a l'oficina. Totes les trucades s'han de registrar. I la majoria són inspeccionades per aquests superafamats i interins universitaris. Que tota la secretaria seria córrer de tornada cap a Cambridge o a Nauhavi. I anunciar als meus companys de classe de ciències polítiques que el senador Blanc té un embolic. En resum, que el telèfon no és segur. Finalment les cartes guanyen el telèfon, maca. I saps què? Aquesta carta l'escric amb la vella Parca 51 que em va regalar. L'ha trobat al fons del calaix de l'escriptori, en la taxa de la identificació d'Escrol i Kelly. Les barres de cortina i l'encenedor sí, que em va regalar en no sé quin bany. La ploma no funcionava. L'he hagut de netejar i patejar-me tot Washington fins a trobar una botiga on encara no hi havia si tingués i tingués. Em ve de gust fer-la tornar al saber. M'agrada tornar a escriure. Escriure a mà. Dibuixar-te les D's i les T's. A la ciutat em va ser ensenyar fa molt de temps. Sé que mai no t'agrada escriure cartes, però ara ho has de fer. Parlem de negocis. Rejant anar a Nova York el proper dimecres. Et trucaré des de l'aeroport. Amor, m'encanta veure't. Torna altre cop. I passaré unes setmanes de tarda al proper. Havia somiat mai que funcionaríem tan bé en el sexe. Dos dos, com Déu mana, tan fent-lo com si fos el primer dia de rebaixa. M'imagino fent-ho aquí, a 50 anys. Per què no sé? Oh, Déu meu, torna aviat, molt aviat. Ja faig plan. He d'anar a veure les dades a San Francisco. No ens podíem trobar a qualsevol lloc pel camí. És molt difícil que et pugues trobar més en públic. En algun parador del camp, en algun deliciós i tornar al hotel? No vaig com. Tu més que unes hores. El preu que hauríem de pagar. No et puc treure el cap com podríem. No estic segur de poder canviar la vida tan radicalment. I altres polítics s'han divorciat. Rockefeller, Reagan... Ja, i els nens, els meus recolzats en particular... T'has convertit en el centre de la meva vida. Si em deixessis, no crec que pogués. A casa de les properes situacions, no em veig amb nosaltres. No, no podríem. Estimat Andy, m'ha trucat un periodista del Daily News. Què he de fer? Res. Suposo que ja ho saps. Però el Newsweek parla de nosaltres. I la mare que sentia un programa de ràdio on van dir els nostres noms. Què hauria de fer? Fugir? Què? Què? Res. Em va trucar el Darwin i em va aconseguir que parlés. El fill de puta els va dir que feia anys que això durava. Vull dir que fos veritat. No fa més que trucar-me. Què he de dir? Digue-li que som bons amics. Amics. M'agrada.
D'acord, m'agrada molt. Nena, em començo a preocupar. Llavors no digues res, veig, ja és cansat. Ens podríem tornar a veure. Ara millor que no. Vull dir, després de les eleccions. Serà millor que deixem córrer de moment. T'enyoro moltíssim. Deixa-ho córrer. Et necessito, Andy. Ets la meva àncora. Sense tu no estic segura que pugui. Espera, espera. On eres? T'he esperat 3 hores i ni tan sols m'has trucat. Sisplau, no em truquis. La senyora vol por. Aquest dia es trobava malalta. Ja fa més d'un mes que no ens veiem. Les properes eleccions. Segurament et podies escapar una estona. Si vull tornar a ser llegir. No te necessito. Necessito estar amb tu. No sé si puc. Les eleccions, les eleccions, les eleccions, per favor. Ja fa 6 setmanes que no sé res de tu, Andy. Què vols insinuar, Andy? Es tracta d'això, oi, Andy? Felicitats per una victòria electoral tan avassaladora. T'estima? M'avisa. Et podríem veure a casa teva el proper diumenge, al vespre? Gràcies a Déu. Vull dir, hem de parlar amb Elisa. Parla. Em fa por parlar. De fet, em fa pànic. Estimada Elisa, com estàs? El darrer diumenge va ser molt dur, però sé que no m'equivoco. Hem d'anar cap a una banda o una altra. I l'altre? L'altre no du el lloc. Perdó. Sé que puc semblar un cabró de merda, però tinc una responsabilitat cap a gent, cap als nois, i ara després de eleccions, cap al electorat. Que m'han tingut prou fe i respecte com per notar-me, malgrat tot el mullader que van fer els periodistes. I de tota manera, en l'estat, la nostra història no hauria de funcionar gaire temps. Som massa grans. Ens han passat massa coses, oi? Si ens casessin, no duraria ni una setmana. Però podem continuar escrivint-nos cartes, nena. Sempre podem fer-ho així. Les cartes encara són el nostre lligam i la nostra salvació. La senyora vol por encara és a nosaltres. I no hi ha cap raó per la qual no puguem continuar relacionant-nos d'aquesta manera vella i meravellosa. Compto amb les teves cartes, nena. Sempre ho he fet. I espero que tu comptis amb les meves. On ets? Continuo posant els sobres per enviar, sisplau. Però mai no se sap. Fins i tot he fet ús del telèfon, però sempre tens posada la maleïda màbil. Sisplau, necessito saber de tu. El senador d'honor, Andrew Blanc, i família us envia les més caloroses felicitacions per aquestes festes. M'ho desitja el millor per l'any que comença. Andy Blanc. Aquest ets tu? Prim, ben mudat i en forma els teus 55 anys. Ets tu aquest que s'amaga darrere aquesta dona encantadora, amb els talons intens i amb les mans discretament deixades damunt el perruc? I aquest és el teu nou gos, Oriandi. Veig que és llicenciat al daurat perdiguer. I aquests deuen ser els teus fills i hereus, oi que sí? I, ai, mare meva, aquest que és als braços de no sé qui. Deu ser un net, oi? Déu meu, Andy, sembleu la Sagrada Família.
Bones festes, bones vacances i bon Nadal, senador Lat. Els que van a morir et saluden. Acabo de tornar a llegir la teva nota. Què vol dir això de els que van a morir? Què és aquesta història? Et podria tornar a veure? Voldria tornar-te a veure, sisplau. Estimada senyora Dana, he tornat a perdre, Melissa. Em podria tornar a la seva adreça? Estimada Melissa, la teva mare m'ha escrit dient que has tornat al País d'Or. El proper dijous et vindria a veure. No. No, sisplau. Sisplau, no vinguis. Me n'he de sortir sola. Estic grassa. Estic lletja. Porto uns cabells horribles. Estic tancada tota la setmana en aquesta divertida granja. I els dissabtes hem de buscar la mare si em trobo bé. Em donen tot tipus de dones noves i la meitat del temps no sé si en sóc. Fins i tot no puc pintar sense embardar-ho tot. Les meves filles no volen ni parlar-me per telèfon. Diuen que els ha fet massa mal. Em trobo en un embolic. En un embolic total i horrorós d'on vull viure més, ho diu. De vegades penso que si tu i jo, si tan sols haguéssim... Deixeu-ho córrer. Aquí, sisplau. Arribi dissabte al matí. Ens trobarem a casa de la teva mare. No. No vull veure't. No hi aniré. Seré morta a mi. Tu surt. Seré morta. Estimada senyora Garner, em sembla que la primera carta que li vaig escriure va ser per acceptar la seva invitació a una festa d'aniversari de Melissa. Ara li torno a escriure a causa del seu amor. Vull dir-li unes coses per escrit. Que no vaig poder dir-li al seu funeral ni quan vaig parlar ni quan després vaig parlar amb vostè. Com deu saber, Melissa i jo hem mantingut en contacte durant gairebé tota la vida, principalment a través de les cartes. Fins i tot ara que l'escric a vostè, em sembla que també l'estic escrivint amb ella. Hola. Et trobes en el teu element. Ella i jo hem tingut una relació molt complicada durant tota la vida. Vam anar en direccions molt diferents, però d'alguna manera, durant aquests anys, em semblava que vam aconseguir donar-nos coses de l'una i de l'altra. Melissa expressava els seus sentiments perillosos i rebels, que jo mai no he estat capaç d'admetre. Ah, i m'agradaria pensar que jo vaig donar-li una mica de seny. Em dono perdons. Ves, Diem, ves, Sandy, igual a seny. La majoria de coses que he fet a la vida les he fet pensant en ella. I si d'ella ho feia una cosa errònia, gairebé sentia com em renyava darrere de l'espatlla. Però ara és morta. No sé pas com podré continuar sense ella.
sobreviuràs. Tinc una vida meravellosa, fills molt maques, una posició del qual me sento molt orgullosa. Projecte de mort de feliç ha deixat una buit enorme a la meva vida. Va, Anna. El pensament que mai més no podré tornar a escriure-li, connectar amb ella, rebre cap senyal. Va, ja n'hi ha prou, Anna. No crec que hi hagi moment. Gaire homes que hagin gaudit d'una amistat així amb una dona com ella. Però era més que amistat amb mi. Ara sempre l'estimava. La vaig estimar des del dia que la vaig conèixer. Quan va arribar a segon, amb aquell aspecte de ser la princesa per l'ordenador. Ariel, sisplau, no ho puc suportar més. No crec que hagi estimat mai ningú d'aquella manera que la vaig estimar ella. Seré que no podré fer-ho mai. Va ser el cor de la meva vida. I jo l'enyoro desesperadament. Tan sols volia dir-li això a vostè i a ella. Atentament, en Dylan. Gràcies. Moltes gràcies, gran amics. Desitgem que us hagi agradat l'obra i ara... Reclamo a l'escenari, sisplau, la presència del Ramon Roselló, vocal de l'Ateneu de Tarragona, perquè farem entrega d'una acreditació de l'obra d'avui i, a més, la Viviana, com és de la casa, ja la té. Fins ara, Ramon, sisplau. Farem entrega de l'estatueta d'honor de l'Ateneu a Miguel Fernández. I el Ramon Roselló tornarà amb l'acreditació de l'obra d'avui i l'acreditació per la Viviana de Salvador. Tu no tens estatuetes perquè ja la tens. Ja la tinc. Quasi bé. La sòcia d'honor quasi bé que l'haurem de fer perquè tens un altre acte previst que serà... Sí. Bé, pel seu moment ja en parlarem. Deixem el secret del moment. De moment, el secret. Viviana. Moltíssimes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots vosaltres. Ara farem un lapsus de Setmana Santa, però passada la Setmana Santa tornarem amb precaució, com és lògic, totes les activitats que hem anat recuperant a l'Ateneu, el Niudar, etc. Gràcies, feliç Setmana Santa i millor pas per tots vosaltres. I ara, sisplau, farem la foto de família pel diari. Gràcies i a veure, amics. Bueno, molt bé, eh? Gràcies.
Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estim al mar, el blau mediterrà del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Boniga, tens fama internacional tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, n'és joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades, pel sol que porta, del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera, fresca i florida, com un moment per cinc d'esplors. Del gran imperi romà, que és la seva capital, per Florida i Florida, que és fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, n'és joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades, pel sol que porta, de bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera, fresca i florida, com un moment farcit de flor. Imperial Tàrraco! Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estim al mar, el blau mediterrà del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Boniga, tens fama internacional, mirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, n'és joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades, pel sol que porta, del
el bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, ets una eterna primavera, fresca i florida, com un moment farcit d'flors. Del gran imperi va, que és la seva capital.